altre col·lectiu que pateixen, que són els comerços... A Centelles hi havia ganes de debat. Es va fer evident amb les 200 persones que van seguir en directe l'acte organitzat per el Nou TV des del Casal Francesc Macià, també amb el nivell i el to de les intervencions de totes les candidates i candidat. Es van poder sentir paraules incisives, però també moltes propostes. Un dels punts que va portar més controvèrsia va ser la participació, la comunicació i la transparència. Si analitzem les dades de comunicació actuals, doncs es veu com s'ha avançat. Molts de vostès ens ho diuen, que es nota un canvi i, per tant, doncs, evidentment, un equip més jove, un equip més compromès amb la comunicació, doncs això s'està traslladant amb l'activitat pública a les xarxes, a la pròpia web. Ha de ser real i directe. No ens valen enquestes, qüestionaris i cosetes cutres que no serveixen per res. Nosaltres hem participat en el procés participatiu, en el seu procés participatiu del Palau dels Comtes. Estava tot dat i beneït. La participació a Centelles és nefasta. No parli de proximitat, perquè vostè a l'oposició ni aigua. Si tots demanem transparència i una participació ciutadana més oberta i, per tant, que sigui real però no induïda, si tots ho demanem vol dir que hi és. Per tant, diguéssim, espero que n'agafi també almenys el guà. El que s'ha aprovat en aquest Ajuntament per nosaltres no val res. No es pot... Legalment és legal, o sigui, té els mínims legals a demanar. El que no pot ser és que qualsevol centellenc o centellenca, per poder arribar a una moció al ple de l'Ajuntament, hagi de demanar 1.000 signatures, més del 10% del cens. Estem d'acord que cal abordar el Pla de Participació Ciutadana. Crec que és un document base que es pot ampliar. Incorporem taules participatives, incorporem el model dels consells per àmbits temàtics. Totes les candidatures van definir la zona del vapor com una oportunitat i, de fet, el govern va anunciar que el ple de dimecres s'aprovarà un crèdit per comprar-lo. Els propers 4 anys, el municipi també haurà d'afrontar altres temes, com la posada en marxa del Palau dels Comtes o la gestió de l'Electra en un escenari convuls i en plena transició energètica.